M-Schools us convida a participar a l'Student Awards en la modalitat de Mobile History Map 2018, un concurs dirigit a alumnes i docents de centres de primària i secundària i als serveis educatius del Departament d'Ensenyament. Què heu de fer? Us proposem que escolliu un tema de qualsevol àmbit curricular i que desenvolupeu un projecte de georreferenciació a partir de l'entorn més proper al vostre centre. És important que genereu propostes amb un contingut singular i un format original. No oblideu que la plataforma Mobile History Map us permet crear aportacions audiovisuals i de text i també crear jocs de preguntes i jocs de pistes. Per consultar les bases del concurs o inspirar-vos en altres projectes, visiteu la plataforma de Mobile History Map, animeu-vos a participar i gaudiu de l'experiència.